Ens sembla que és una activitat important de posar la cultura a l'abast de les persones i a l'abast no només de la vall, sinó també de la comarca, perquè està oberta a tothom. Ara us ho explicaran, seran uns documentals fins al mes de desembre, de moment, i a més tindrem la sort també de comptar amb la col·laboració per tirar endavant aquesta activitat. A banda dels nostres recursos propis, tindrem la sort de comptar amb en Jordi Teix, conegut, molt conegut, persona amb molts de coneixements sobre el tema del documental, que durant molts anys va ser el director de Olot.doc. Docs Barcelona, documental del mes de Paral·lel 40, que és la distribuïdora, és una continuïtat de la mostra de documentals que es fa a Barcelona en el Festival Internacional de Cinema Documental Docs Barcelona. La idea de fer aquest exercici de Paral·lel 40, que és la distribuïdora, és arribar a través de la diversificació de les sales, és a dir, a través de moltes sales de Catalunya, al màxim nombre de persones. Nosaltres ens hi hem inclòs aquest mes de maig, el dia 5 de maig, que és el primer divendres de mes, i així ho farem cada primer divendres de mes. Passarem una pel·lícula, aquest documental que és Venus, i ho farem cada primer divendres de mes a les 8 del vespre. Com ha comentat l'alcalde, en aquesta ocasió i en totes les que vinguin a continuació, ens donarà un cop de mà en Jordi Teix, que és una persona molt coneguda dins el món del cinema documental, i que iniciem així també una col·laboració entre Olot i la comarca de la Garrotxa i la Vall d'en Bas per intentar arribar al màxim nombre de persones. La idea és, l'objectiu és arribar al màxim nombre de persones i intentar transmetre tot aquest coneixement, aquesta qualitat de documentals que tenen Paral·lel 40. Tots els documentals que es passaran són en versió original, subtitulat o en català o en castellà. Per tant, i això ens agrada i és una mica el model que també vam seguir durant el mes del cinema del febrer, que és apropar la cultura, però una cultura de qualitat, un coneixement de qualitat, perquè les persones receptores de tota aquesta cultura puguin gaudir-ne en la seva màxima expressió. Per tant, en versió original, subtitulat en català o castellà, segons es caigui la pel·lícula, i uns documentals que són una estrena, no només a Catalunya, sinó a tot el món, pràcticament, perquè hi ha involucrades sales de Xile, hi ha involucrades sales de tota la Península Ibèrica, hi ha involucrades sales de Catalunya, fins a 90 sales d'arreu del món estan adherides a aquest programa, per tant, hi arriba milers d'espectadors. Cantrona se suma així a aquesta xarxa d'equipaments que mostren uns documentals d'una qualitat, podríem dir, excel·lent, notable, en molts casos, i d'una forma original, la versió original i subtitulada en l'idioma que correspon, que és l'idioma que la gent de peu entén aquí.